Imagina que quan els pares et diuen que deixis de jugar a un videojoc perquè has d'anar a sopar, tu els hi respons que no pots perquè estàs fent art. Com reaccionarien? Segurament no estarien gaire d'acord amb tu, però que sàpigues que hi ha un artista català que et defensaria a sac, perquè ell té molt clar que els videojocs són un art en si mateix, i avui el coneixerem al Supercampus. Va néixer a Terrassa l'any 1984 i el dibuix sempre ha format part de la seva vida, des que jugava amb el seu germà a dibuixar tot el que li agradava. Va formar-se a l'Escola de Dibuix i Arts Visuals Joso i també a la Facultat de Belles Arts de Barcelona, i abans dels 30 anys ja va ser molt conegut gràcies a la seva col·lecció, Muses. En desenes d'aquarel·les va il·lustrar tota mena de figures femenines, amb un estil molt propi i delicat, basat en l'ús del color i en els traços. Si us hi fixeu, a les obres hi ha parts tacades de colors i d'altres on només hi ha dibuixat el traç. Els seus personatges femenins que ell mateix va batejar com les seves muses van agradar molt. Arran d'això, se'l rifaven per fer il·lustracions publicitàries per a marques de tota mena. Es va convertir en l'artista de moda. Al Conrad li apassionaven els videojocs com a hobby i quan va descobrir la primera fornada de jocs indie com Limbo, Inside, Journey o Shadow of the Colossus, es va preguntar «I si aporto la meva visió estètica a un videojoc?». I així va ser com va començar l'aventura de fer el seu primer videojoc, Gris, que es va estrenar el 2018. En aquest joc destaquen els escenaris minimalistes, és a dir, que tenen els mínims elements, els essencials. La protagonista és una jove de cabells blaus vestida en capa, que ha d'anar recuperant els colors a mesura que avança el joc per recuperar la seva veu. Aquest videojoc va ser tot un èxit i va rebre premis i molt bones crítiques. És tan estètic, tan tranquil i tan bonic, sembla més una pintura que un videojoc, si fins i tot van escanejar les aquarel·les fetes a mà del Roset per integrar-les al joc. Després d'aquest primer videojoc, l'artista i l'equip de Nomad Studio es van prendre un descans i durant la pandèmia va sorgir la idea pel segon videojoc, Neva, que va sortir al mercat l'octubre del 2024. Neva narra la història de l'Alba i d'un llop blanc que es troben i s'aventuren en un viatge a través d'un món cada vegada més fosc i decadent. Els dos personatges van superant amenaces i aventures junts i alhora van creixent. El llop, a mesura que el joc avança, passa a cadell adult i això permet veure com canvia la manera d'interactuar que té amb l'Alba i amb el món. En realitat, aquesta creació ens parla del valor que té tenir cura l'un de l'altre. El repte més gran no és guanyar un combat, sinó més aviat ser capaç de connectar, protegir i cuidar. Un dels referents artístics més inspiradors pel Conrad Roset és l'estudi Ghibli, l'estudi del director d'animació i il·lustrador japonès Hayao Miyazaki, autor de pel·lícules com El viatge de Chihiro o La princesa Mononoke, una de les pel·lícules favorites de Conrad. Els videojocs ens permeten entrar en altres mons, igual que passa quan llegim un llibre o mirem una pel·li. Amb els videojocs d'en Roset en especial, és com si entréssim dins d'un quadre interactiu. Un videojoc seu és com una obra d'art jugable, i ja us dic jo que després d'haver jugat a Gris o Neva, no en tinc cap dubte. Què va començar dibuixant Conrad Roset i què el va convertir en un il·lustrador molt conegut? A. Paisatges. B. Siluetes femenines. C. Siluetes masculines. B. Siluetes femenines. Com es diu el seu primer videojoc? A. Gris. B. Blanc. C. Negre. A. Gris. Quin animal és coprotagonista del videojoc Neva? A. Un llop. B. Un linx. C. Un husky siberià. A. Un llop.